Una de les reivindicacions que nosaltres volem dur, i per això avui tenim també el nostre diputat en el Congrés de Diputats, és el tema de la creació de l'entitat metropolitana de transport. Una entitat que ja tenen grans ciutats com és Barcelona i com és Madrid, i que en aquest cas València, des de fa molt de temps, en l'època de la senyora Rita Barberà, se va deixar, se va abandonar, i en aquest cas els valencians estem en inversions en transport a nivell estatal en 0 euros. I per tant, nosaltres el que volem és que n'hi hagi una implicació del govern, que el projecte que ha iniciat el govern de la Generalitat siga sustentat, en aquest cas, per el govern de l'Estat en aquesta inversió, que s'ha xifrat inicialment en 28 milions d'euros per a posar en marxa aquesta entitat metropolitana de transport de l'àrea metropolitana de València, que creguem que és indispensable i imprescindible per a el que és el futur de la nostra comarca. Com sabeu, els pressupostos per a 2017 suposen un atac al poble valencià perquè han sigut una gran decepció. Nosaltres som un poble que representem el 10,6% de la població de l'Estat, però estem rebent un maltracte que és injustificat. No se justifica per les aportacions que fem a l'Estat per via impostos, ni se justifica tampoc pel nostre pes demogràfic. Si contempleu les partides pressupostos, veureu que en qüestions molt importants, en infraestructures, en cultura, en agricultura, en totes les partides que mireu, veureu com les assignacions als valencians són zero o pràcticament zero. I això és inacceptable. Hem comentat molt per damunt i entrarem en profunditat de dos aspectes que jo pense que poden ser clau per les competències que té l'Estat al respecte. Uno és la qüestió de la mobilitat i el transport públic, com ha comentat Enric, en el contracte programa que puga atendre les demandes de l'àrea metropolitana de València, en la qual estem dins, i ja sabeu que hi ha una llei nova que se crea un ens metropolità del transport en el que nosaltres també estem dins d'aquesta entitat. I l'altre aspecte és l'aspecte de les aigües, en aquest cas les aigües pluvials i residuals. Nosaltres tenim tota la nostra solució al respecte. Passa per un barranc, que és el barranc de Mandor, que conegueu que naix en la Pobla i segueix per la Liana i desemboca en el riu Túria, i tenim diversos problemes d'evacuació d'aigües pluvials i la Liana també i la Pobla de residuals que no estan resoltes. Se feu una licitació fa uns quants anys, degut a la crisi o degut a la manca d'interès de l'Estat al respecte, és una licitació que mai ha tirat abans, és un projecte gros de 20 i escaig milions d'euros que, tot i estar licitat, el tiraran enrere.